disfresses de sexe, però en realitat et defenses de la solitud. En cada barricada, lluita casa per casa, buscant mirades a les barres del bar, dona rere dona, segons el Pep Blai, satisfacció i plaer com a autoanàlisis, inundacions musicals, gins, exercicis estilístics i els noticiaris que repeteixen sempre el mateix, les punyeteres guerres, els cascos blaus, la pau i les epidèmies, aquí m'he quedat barrat. Àfrica, tot dit i país, Àfrica, puta de luxe de Pedralbes, mare de Déu d'Àfrica, des de les assolellades platges de Tànger fins a aquest racó de Bellvitge on els mandingues d'enormes ulls vidriosos busquen feina i un xic de rigui. No hi ha res més eròtic que la bandera dels perdedors, un pis inevitable per fer l'amor sense música, el mateix so del bloc t'inspira i t'enerva, els africans preparen té verd i respecten l'hora de la pregaire. Àfrica, a cada barri de l'estúpida Unió Europea. Àfrica, al base negre del Xesca de Moscú. Àfrica, el bitllet gastat de $5 i el milicià tartamut que acaricia el seu Kalashnikov. Boom! Boom!